El govern posarà en marxa aquest dimecres el nou programa d'accés al primer habitatge de propietat, amb l'objectiu de facilitar la compra del primer pis a residents del país. El pla permetrà adquirir habitatges de fins a 600.000 euros sense entrada inicial i l'executiu assumirà el pagament dels interessos i l'aval total de la hipoteca durant els primers 7 anys. A partir del 8è, el tipus d'interès passarà a ser d'Euribor més de 0,5%. La ministra de Presidència, Economia, Treball i Habitatge, Conxita Marsol, ha destacat que és un programa ambiciós que vol revertir la situació actual, en què gairebé el 70% dels residents viuen de lloguer. El crèdit es podrà amortitzar entre 20 i 50 anys i els sol·licitants hauran d'acreditar 7 anys de residència, no tenir cap immoble en propietat i disposar d'uns ingressos mínims de 2 vegades el salari mínim. A tall d'exemple, per a una hipoteca de 400.000 euros, la quota mensual seria d'uns 1.150 euros, dels quals 833 serien subrogats pel govern. En total, l'ajuda podria arribar a més de 61.000 euros durant el període inicial. El programa, que tindrà un pressupost inicial d'1 milió d'euros per al 2026, també incorporarà mecanismes per evitar la revenda i garantir que els pisos es destinin realment a residència habitual. I tu, creus que aquesta mesura ajudarà realment a millorar l'accés a l'habitatge al país? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.